Avui us parlaré d'un capítol de l'anomenat Llibre dels Morts, no de tot el Llibre dels Morts, que això seria un tema per una altra xerrada. Avui us parlaré del significat del capítol més visible i més reproduït visualment, el capítol 125, el Judici d'Osiris. Quan parlem del capítol 125 del Llibre dels Morts, entrem en un dels passatges més impressionants de tota la religió egípcia. No és només un text funerari ni una simple fórmula màgica per ajudar el difunt en el seu camí en el més enllà. És sobretot una escena això, de judici, un moment solemne en què la persona, el difunt, ha de demostrar davant dels déus que ha viscut de manera justa i que, per tant, mereix continuar existint després de la mort, mereix passar al més enllà, accedir al més enllà. Aquesta escena té lloc a la coneguda, es coneix així, Sala de les Dues Veritats, davant d'Osiris i d'altres divinitats vinculades al tribunal que hi ha al més enllà. No us faig una descripció de tot el que hi ha, però un resum sí per tenir en compte a tots els protagonistes. Per exemple, si veieu el punter, tenim aquí dalt, tenim la imatge, si veieu el punter, doncs us ensenyo quatre cosetes. Per exemple, aquest és un llibre dels morts que pertany a Hun-Nefer, d'acord? És el papir d'un Nefer o llibre dels morts d'un Nefer. I aquest és un Nefer. El que tenim aquí és un Nefer que és portat a la sala de les dues veritats per Anubis, el déu amb cap de xacal. I sabem que aquí posa el seu cor, posarà el seu cor, fixeu-vos, a la balança. Després en parlarem de tot això. Al davant de tot, al davant d'aquesta escena, ja tenim aquí la balança de Maat, evidentment, parlarem després de Maat, i al davant hi ha el déu Tot, amb cap d'Ibis, és la divinitat de la saviesa, de l'escriptura, que pren nota de tot. I davant d'ell hi ha una bèstia. Fixeu-vos que aquí hi ha una bèstia al davant. Aquí la poso més gran. És la bèstia Amit, que està preparada per menjar-se el cor del difunt en cas que aquest pesi més que la ploma d'Amat. Fixeu-vos que aquí hi ha la ploma d'Amat. En principi, el cor hauria de passar el mateix o menys. Per sobre tenim diferents entitats. Aquí les veieu. Haurien de ser 42. 42 són diguéssim, els jutges, que són les 42 províncies, representen les 42 províncies o nomos de l'antic Egipte. I cadascun d'aquests jutges farà una pregunta al difunt, que ha de contestar de forma negativa, com com us exemplificaré més endavant. Com un Nefer ha superat la prova, sembla que ha superat la prova, aquí el tenim, doncs Horus l'està portant al davant, en presència ja d'Osiris, que està acompanyat per les seves germanes Isis i Neftis. Neftis està en primer pla, Isis en segon pla, i estan acompanyant a Osiris, que donarà la benvinguda al més enllà. Com a mínim ha superat aquesta prova, un Nefer ha superat aquesta prova, no? Com a curiositat, davant d'Osiris hi ha una flor de loto d'on emergeixen els quatre fills d'Horus, que són Duamutef, Amset, Kersenuf i Hapi, que són les formes que acolliran les vísceres del difunt, aquells potets, els vasos canops, els anomenats vasos canops, on aniran les vísceres dels difunts. Doncs aquests vasos canops, la tapa té el cap, cadascun representa a un dels quatre fills d'Horus. Fet aquest resum de personatges, anem a la teca. Els egipcis creien que per accedir a la vida eterna no n'hi havia prou amb morir i haver estat enterrat correctament, ben momificat i tot. No. També calia haver viscut d'acord amb Maat, és a dir, amb la veritat, la justícia, l'harmonia, l'ordre, i per això, en aquest capítol, el difunt fa allò que anomenem la confessió negativa. Però no és una confessió en el sentit modern, com si estigués reconeguent, parlar negativament, com si estigués reconeguent les seves culpes en vida. No, no, és just el contrari. El difunt proclama davant dels jutges, aquests jutges que hem vist, tot allò dolent que no ha fet. Per això és la confessió negativa. Podem imaginar aquesta escena gairebé com un interrogatori ritual. Davant dels déus,
El difunt es defensa i afirma la seva innocència amb fórmules, amb paraules molt clares. Tot és molt ràpid. Entre les més conegudes, us posaré alguns exemples que tenim. Per exemple, els déus, aquestes divinitats o aquests jutges, li preguntaran: has robat? I ell dirà: no, no he robat. Has matat? I ell dirà: no, no he matat. Has dit mentides? I ell dirà: no, no, no he dit mentides. Has fet plorar alguna persona? I diu: no, no, no he fet plorar a ningú. Eh, has disminuït les ofrenes dels déus? I ell dirà: no, no, no he disminuït pas les ofrenes dels déus. Eh, aquesta és molt interessant, que us diré ara, perquè en tornarem a parlar en el futur. Li pregunten: has fet mal? Has fet algun dany al bestiar sagrat? I clar, evidentment, el difunt diu: no, no, no he fet pas mal al bestiar sagrat. Bé, aquí tenim alguns exemples. Aquestes declaracions ens mostren molt bé quins eren els valors fonamentals de la societat egípcia, que bàsicament és no perjudicar els altres, no actuar amb violència, no enganyar, no alterar l'ordre establert i no faltar el respecte als déus. Però el més interessant és que, per als egipcis, aquestes accions no quedaven simplement en el record. Les males accions fetes en vida pesaven en el cor. Tot allò que es feia dolent s'anava cap al cor i allò tenia un pes. Llavors, clar, aquí veiem aquesta balança, clar, si el difunt ha sigut dolent tot, doncs pesarà més que la ploma que està a l'altre costat, no? La ploma de mat, de la veritat. En canvi, les bones accions, el bon comportament i una vida justa feien que el cor fos lleuger, fos livià. Per tant, no pesava més que la ploma, pesava igual, s'equilibrava amb la ploma. I aquí arribem a un dels moments més famosos, que és d'aquest capítol, que és el passatge del cor, una escena que sovint anomenem psicostasi. El cor del difunt, que per als egipcis era la seu de la consciència i de la memòria moral, es col·locava en aquesta balança davant de la ploma de mat. A l'altre costat tindríem la ploma de mat. Si el cor pesava massa, volia dir que estava carregat de males accions comeses en vida. En un sentit simbòlic, el mal feia pesada la persona, perquè quedava gravat tot el mal, com us he dit, quedava gravat en el cor. En canvi, si el cor era lleuger i estava equilibrat, això demostrava que aquella persona, que aquest individu havia viscut d'acord amb la veritat i la justícia. Ara bé, els egipcis eren profundament pràctics i fins i tot davant d'un judici diví intentaven assegurar-se una mica d'ajuda extra. Per això, de vegades, entre els embenats de la mòmia, damunt del pit, s'hi col·locava l'anomenat escarbat del cor. Aquest amulet portava sovint inscrit un altre text del llibre dels morts, en aquest cas el capítol 30b, que parlava directament al cor. La seva funció era molt clara, que el cor no declarés res desfavorable i que no mentís ni revelés culpes en el moment del judici. Dit d'una manera clara, era gairebé un recurs màgic per evitar que el mateix cor del mort parlés malament del difunt davant del tribunal d'Osiris. Si el difunt fracassava en aquesta prova, apareixia una figura terrible, Amit, el monstre devorador, format per parts de cocodril, tenim el cap de cocodril, la crin de lleó, el cos era d'un lleopard i les potes del darrere eren d'hipopòtam. I aquesta bèstia doncs, devorava el cor del condemnat, i això significava doncs, que ja s'ha acabat. És la destrucció definitiva, la fi de tota esperança de vida eterna, de poder anar al més enllà. Però, si el cor superava la psicostasi, el difunt era declarat just de veu, és a dir, digne, i una persona que havia estat bondadosa, tan digna, de poder continuar el seu camí al més enllà, al costat d'Osiris. Cal dir que un egipci que es feia un llibre dels morts, que es podia permetre pagar-se un llibre dels morts, mai posarà que no ha superat aquest judici. Sempre que trobem un papir
document que contingui el capítol 125 del llibre dels morts, doncs el difunt es mostra bona persona i que ha superat la prova, no? La prova d'aquesta de la balança de Mat. Això està sempre. Sempre? Doncs n'hi ha un que no. Es troba al que anomenem Museu a l'aire lliure del temple d'Isis de Philae. Molta gent, milers de turistes, passen per davant cada dia. Bé, de vegades ni això, ni passen per davant. Allà trobem una confessió que sembla que no ha sortit del tot bé. Veiem el protagonista a terra, amb les mans lligades a l'esquena, aquí el tenim, i la bèstia Amit preparada per empassar-se el seu cor, perquè el seu cor pesa més que la ploma de Maat. Què ha passat aquí? És una imatge única. De fet, no hi ha gaires publicacions que en parlin. Jo només he trobat un text en alemany publicat per l'Institut Francès d'Arqueologia Oriental, l'IFAO, i nosaltres, com podeu veure en aquest vídeo que tenim aquí a dalt, en cada viatge que fem a Egipte i que visitem Philae, ens aturem, ni que sigui 5 minutets, en veure i en explicar que aquí hi ha alguna cosa que no ha acabat d'anar del tot bé. En fi, en qualsevol cas, aquest capítol, el capítol 125 del llibre dels morts, és fascinant perquè ens mostra que a l'antic Egipte la religió i la moral anaven de la mà, anaven estretament unides. No es tractava de només anar al més enllà i recitar 4 fórmules màgiques o de fer els rituals funeraris. També importava profundament com s'havia viscut. El cor no mentia, perquè guardava el pes real de les accions d'una persona. Per això el capítol 125 del llibre dels morts és molt més que una escena funerària, és una gran reflexió sobre la responsabilitat moral. Davant dels déus, allò que realment compta no és la riquesa, ni el poder, ni la posició social. És allò que pesa o que allibera. És el cor.